Box. Ei, tio. Què passa? Tinc la sensació que la roba bruta ha cobrat vida. Crec que conspira contra nosaltres. Eh? Obres tu o obres tu? Nois, no us preocupeu. Puc traspassar la porta. Soc Mac. Eh? Merda. Oh. Ho tornaré a provar un altre cop. Sóc en David Copperfield, el millor mag de la història. Voleu que us ho demostri? Bé, si vols quedar-te aquí, hauràs de pagar 400 euros i seguir unes normes d'acord. Sí, però abans, agafa una carta, ensenya-la al teu company i a la gent que és a casa. És aquesta? És aquesta? No, no, no. Llavors ha de ser... aquesta! Tatxan! Sí, senyor! Era el 5 de diamants! Com ho has fet, tio? No m'agrada gaire aquest nou company de pis que tenim. Des que ha arribat no paren de desaparèixer coses. Sí? Quin tipus de coses? Coses, encenedors, diners, el rellotge de cucut, la televisió... Bon dia, nois! Ei, no és la teva roba! Ah! De pressa! Alguna cosa per tapar-me! No! El meu llençol màgic, no! Torna'm la meva roba! I el meu cos, també! Però sobretot la roba! Socors, ajuda! Això no pot continuar. Aquest matí m'ha desaparegut la gorra del Mickey. Si l'enxampo, li trenco la cara. Ei, què passa, amics? Baby, tens un moment? Volem ensenyar-te un número de màgia que hem assajat. Sí, però per molt que insistiu, jo no us explicaré el truc que vaig fer servir per lligar-me la clau de xifer. Mira, posa't al costat d'aquesta porta i obre-la una miqueta, sisplau. Aquí? Sí, aquí tenim una rata gegant que farà que desapareguis. Sí, riu, ara veuràs. Obre una mica la porta, tanca els ulls i compta fins a tres. Un, dos i tres. Ho veieu? No ha passat res. Quin truc de merda! Bé, doncs haurem de tornar a llogar a l'habitació una altra vegada. Avui ha trucat una noia. Com es deia? Hilton. Hilton? No és un hotel? Sí, tenia nom de capital europea. Jessica Hilton. Continuarà.